La Unió de Botiguers de Cardedeu critica el favoritisme que l'Ajuntament ha tingut amb el supermercat Mercadona, que ha col·locat cartells amb indicacions sobre com arriba fins al poble sec on està ubicat. Asseguren que és un greuge comparatiu respecte als petits comerços del municipi. No es posa la mateixa alfombra vermella quan obre un establiment del poble que quan obre un establiment que ve amb la butxaca plena. Jo no em semblaria correcte doncs, que, per exemple, hi hagin indicadors de la senyalització del poble on hi hagin rotulacions que diguin que el Mercadona es va cap allà des de qualsevol punta del poble. No? Jo aquesta gent entenc que paguen i això vol dir que qualsevol establiment del poble ara podria dir jo també vull un cartell allà que digui cap a la meva botiga, jo també vull un cartell. Jo crec que això no és correcte, això és una mesura que aquí s'han equivocat. Ens hem perdut una mica amb el calaix. No? Tampoc comparteix la posició de l'Ajuntament de Cardedeu, que fa uns dies explicava en boca de la regidora de promoció econòmica que aquesta gran superfície no perjudicaria el petit comerç local. Qualsevol establiment canvia el panorama de com estava fins ara. No? D'entrada, nosaltres som partidaris de que s'obrin establiments nous i que arriba un moment que la gent digui carai, puc anar a comprar a Cardedeu sense necessitat de plantejar-se anar a comprar fora. Dit això, el Mercadona no serien aquests exemples, perquè bàsicament no juguem a la mateixa divisió. I aleshores ni amb el poder econòmic que té aquest senyor, si té influència, ni respecte a l'altre. És evidentment que qui volia anar a comprar el Mercadona, en aquests moments podia anar a Llinars, podia anar a Granollers, i jo crec que ho tenia com bastant ben servit. Ara, en aquests moments, el que fem és que la gent que, pel que no s'havia plantejat mai anar-hi, o que creia que bé, pot anar. Ara perquè ho té més a la vora i el que farà és que les botigues de proximitat, sobretot al poble sec, ho notaran considerablement. Deixant de banda que no dubtem de que el servei, la qualitat i els establiments del poble sec són tan bons que això ho acabarem superant. Però és un entrebanc més en la dificultosa època que estem passant. I només faltava això, no? L'entitat que agrupa una vuitantena dels 250 comerços del poble també ha criticat que l'Ajuntament hagi posat facilitats a la cadena Mercadona fins al punt de cedir-li la sala Sarau per fer xerrades a promoció dels seus productes.